Pues que cada murciélago té una posició i que quan li dones sí, va a la posició, este que este va a aquesta posició, canvia el vestit perquè la partida d'antes s'ha eliminat. Sempre està pensant que si toca la pilota i si la toca diu no, s'elimina el murciélago, que dona un punt. I la pilota, pues, que quan la toca se'n va a aquesta posició d'ací, quan toca el personatge se'n va a la posició aleatòria i així no funciona. Ya está, tengo un punto. No, pero si me dejo aquí comentarlo, ¿no? No es cambio, ¿por qué? Puja punts, va pujant punts. 3 fins a 4, no? Sí. Molt bé.